Hola, benvinguts a un nou vídeo del canal de Servei Màrqueting Digital. En aquesta ocasió t'ensenyaré a fer un document com aquest que tens en pantalla. Si voleu quedar-vos, sou benvinguts. En aquest vídeo farem servir un Linux, un Ubuntu Studio, que estem en la versió 20.04, i una font que m'he instal·lat, que en un altre vídeo ja us explicaré com s'instal·la. Com veieu aquí en pantalla, és la Calibri, que és propietària de Microsoft. No dedicaré el vídeo a explicar com s'instal·len les fonts, això és el gestor de fonts, Fonts Manager, i no, per ara en aquest vídeo no parlaré més, ja dedicaré, com dic, un altre vídeo a parlar de fonts i de com se gestionen i com es mantenen en un Linux. Anem a parlar dels documents de LibreOffice. En LibreOffice, com en molts processadors de text, ens venen predefinits una sèrie d'estils que podeu veure aquí a la dreta, encapçalament 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, que podem triar també aquí, títol, subtítol, encapçalament 1, encapçalament 2, etc. Responen als estàndards, en el cas de LibreOffice, responen als estàndards de H1, H2, de HTML. Molts usuaris diuen que són una mica lletjos, que es nota que és una cosa diferent, que és i tal, que estan acostumats als formats d'un altre fabricant, evidentment. Cap problema, perquè el que anem a fer aquí, el que anem a explicar, és com canviar-los, com canviar el tipus de lletra, la tipografia de paràgrafs i d'encapçalaments. Anem a veure com es fa. Començarem per un paràgraf que està marcat com cos de text. Ho veieu aquí a l'esquerra, a dalt. La lletra que proposa LibreOffice és Liberation Serif, que és una lletra serif, una lletra sense ornament, sense res, és la lletra coneguda com de pal. Les normes d'edició, ara no, en un vídeo com aquest no em detindré aquí a parlar d'edició, però la lletra de pal o la lletra sans serif s'utilitza per títols i subtítols i nom d'autor, i és la lletra més elaborada, per exemple, com la Times New Roman i unes com aquestes, o Bookman o Garamond, són la lletra per a textos de lectura. Ja dic que prepararé un vídeo dedicat a les fonts, a lo que és la tipografia, perquè la paraula font, que utilitzo sovint, és un anglicisme, no queda bé, és tipografia. Bé, aquí el cos de text, lorem ipsum, aquest paràgraf està definit en Liberation Serif de 12, lletra de pal. Anem a canviar aquest, crearem un nou cos de text, me posaré aquí, en la part dreta, en el navegador d'estils. Com arribem aquí? Estils, botó d'estils i editar estil, actualitzar estil, aquí baix teniu estil nou a partir o gestiona estils FA11. Això ho teniu en totes les edicions de LibreOffice. És estàndard, esteu en Windows, en Mac o en Linux, en aquest cas. Botó dret, nou, i ara en aquest nou me sortirà el formulari i diré cos de text, el batejaré, cos de text, Calibri. Farem un Calibri, la vaig a batejar Calibri Text perquè es vegi. L'estil següent serà el mateix, Calibri Text, hereta de cos de text i estils personalitzats. Què m'interessa? Sagnats i espaiat. M'interessa que tingui la primera línia un sagnat literari, posem 80 centímetres. Per sota del paràgraf posarem 20, bueno, va de 25 en 5, posarem que tingui una miqueta, i per dalt també li posaré que tingui 20. Interlineat, 10 en 15 ja m'està bé. Tipus de lletra, aquest és el que m'interessa. Tenim un Liberation Serif de 12 i anem a buscar una lletra que ja coneixeu, Times New Roman normal de 12, és el mateix. Farem això, d'acord. Ja l'hem definida, la tenim aquí, la podeu veure, i ara jo, com ho tinc seleccionat el paràgraf, buscaré aplicar-la. I veieu que m'ha quedat l'efecte, és molt més llegible.
Si algú es pregunta quina utilitat té fer això d'aquesta manera, definint un estil, es veu de manera molt ràpida. Jo primer he hagut de fer el canviar el tipus de lletra, això és fàcil perquè ho puc fer aquí, canvio només la lletra, després vaig a format, paràgraf, i en paràgraf canvio l'alineament, el sagnant, si té inicial destacada, si té vores, l'àrea, flux de text, etc. És a dir, això ho hauria de fer per cada paràgraf, mentre que una cop ho tinc definit a nivell de document, és tan fàcil com aplicar-lo. De fet, podia haver definit tot el document com a cos de text i tranquil·lament marco tot el document i ara podria aplicar el format, per exemple, cos de text. Ja ho veieu. Ara he desfet. La utilitat de definir-me uns estils personalitzats és aquesta. Ara acabem de fer un paràgraf. Un paràgraf amb un tipus de lletra. Ara anem a veure el títol i l'estil d'encapçalament 1. Per canviar l'estil del títol farem igual, crearem un estil de títol alternatiu. Sempre és recomanable no editar ni modificar el que ve predefinit, sinó crear-nos el nostre propi. Hem fet botó dret, crear nou. Direm títol personalitzat o calibri títol, podem batejar per identificar-los. Estil següent, calibri text, hereta de títol. Anem al tipus de lletra, és Liberation Sans i ho canviarem per calibri. Calibri light, en negreta, de 28 punts. Ja tenim aquí. Doncs seleccionarem el nostre títol tan gruixut i aplicarem calibri títol. Oi que sí? Aquí es veu una cosa diferent. Fem de la mateixa manera pel subtítol. Aquí està, buscaré subtítol, botó dret, nou. Amb l'encapçalament 1 farem igual, fem 9, perdó, no modifiquem. Posarem calibri nivell 1. I aquí serà cos de text, calibri nivell 1, calibri text, que és després del paràgraf, després del títol, perdó, vindria un paràgraf. Que ens interessa aquí res d'espaiar, tipus de lletra, i aquí posarem la nostra calibri light. I ara anem a acabar fent una millora d'aquest document que intenta imitar l'estil d'un conegut fabricant, per exemple,
els títols d'encapçalament 1, 2 i 3 en aquest fabricant estan en un altre color. Cap problema. Això ho podem fer, ho podem replicar amb LibreOffice. Anem en aquest cas a modificar el nivell 1. Posició, realçament, flux de text, efectes, tipus de lletra i col·locarem un blauet. Potser és aquest. I estem d'acord. Ja el tenim aquí. Farem el mateix amb l'apartat 2, encapçalament de nivell 2. Modificarem. Agafarem el mateix blau i ja està. I per acabar-lo ja rematat, aquest paràgraf, que és cos de text calibri text, farem una petita modificació que ens hem deixat a propòsit. Sagnat, espaiat, alineació justificada. En un altre vídeo ja us explicaré la maquetació de llibres, entrarem més a fons, les línies òrfanes i vídues, etc. Que excedeix el propòsit d'aquest vídeo. Aquest vídeo era per ensenyar-vos com s'adapta un document, com es replica els estils d'un conegut fabricant. Ja sabeu de quin fabricant es tracta. Aquí teniu els estils predefinits en el seu processador de textos tan famós. Doncs això és relativament fàcil de replicar amb LibreOffice. Per què no? Doncs això ha estat tot per avui en el canal de servei Màrqueting Digital. Si us ha agradat, marqueu el m'agrada. Si us interessa un vídeo, un curs o una formació específica, me lo dieu als comentaris i us espero en el proper vídeo.